el canvi climàtic el que fa és estressa totes les altres crisis que puguem tenir. El que ens passa amb el canvi climàtic és que sempre hi havia altres crisis de curt termini, més importants, més urgents, altres focs per apagar. Però l'única cosa, no?, per tant, important és, si aquesta no la prenem com una crisi d'ara, del curt termini, no hi haurà manera d'afrontar cap crisi, sigui el canvi climàtic, sigui la d'habitatge, sigui la altra desembocada per desigualtats enormes que puguin venir, no? Els polítics tenen un interès a curt termini, no?, com tots sabem. Em, I aquesta transformació, no?, que requereix fer front a l'emergència climàtica, em, la majoria de beneficis que podem veure és veritat que estan al mig termini i que, per tant, el repte principal que tenim és com gestionar aquesta transició en el curt termini. És veritat que no tothom en aquesta transició sortirà guanyant, però sí que crec que és molt important ser conscients que trobem resistència des de dos tipus de segments o de parts de la societat. Trobem la resistència d'aquests que són més afluents i que, per tant, resisteixen al canvi perquè és una amenaça als seus propis interessos i a la seva manera de fer, no?, i viure que, a priori, no?, sembla intocable. I després veiem la resistència d'aquells que veuen que amb aquest nou enfocament doncs no veurien les seves necessitats vitals més satisfetes. El que ens està passant avui en dia és que els polítics no estan diferenciant entre un i l'altre. I llavors tot és, no?, com una resistència sota un somni imaginari que si seguim igual, doncs les coses estaran millor, quan no estaran millor ni pels que ja no tenen ni pels que tenen, perquè tenim uns límits físics molt clars, no?, i sabem que les conseqüències del canvi climàtic afectaran també a tothom independentment dels nivells. És veritat que des de la política es necessiten instruccions molt clares que vinguin des de la ciència. Aquí ho podem abordar de diverses maneres. Per començar, clar, quan estudiem aquesta ciència del clima, ens és fàcil entendre com funciona el planeta Terra com una unitat, com un sistema, i sabem que hi ha totes aquestes interconnexions i que estem tots connectats d'alguna manera, tant amb ecosistemes, no?, més socials com els econòmics, etc. D'aquí a traduir-ho amb persones, amb responsabilitats, no?, per poder dir, doncs, qui ha de fer què per poder arribar aquí? Aquesta és una pregunta que la ciència per si sola no pot contestar. I amb això hi ha molta controvèrsia perquè s'ha pecat molt de prejutjar que és la ciència la que pot determinar, doncs mira, són tals països, són tals sectors, no?, és aquest segment de la població que s'ha de moure més o menys, quan aquí veiem que hi ha molts valors, no?, que estan implicats i que hi ha moltes altres consideracions més polítiques que se'n van més enllà del que la ciència pot dir, no?, amb els models i amb el que nosaltres coneixem. A nivell internacional, diguéssim, si mirem, per exemple, l'Acord de París, no?, que és l'acord vinculant que tenim, s'aconsegueix per diverses raons, però una d'elles és perquè posa el tema de desenvolupament sostenible al centre, no? Passa a ser el que vèiem abans, no?, en els tractats anteriors, que eren un tema més d'emissions i de reduir emissions, ho converteix en un tema d'aconseguir desenvolupament sostenible sense emissions, posant desenvolupament al centre. Hi ha uns països que tindran la capacitat de reduir les emissions perquè no arriben a l'atmosfera en el curt termini i ho necessitem, i aquí estem tots els països industrialitzats, però també grans països emergents, però hi ha molts altres països que tenim una responsabilitat col·lectiva per aquest acord de París d'aconseguir que es desenvolupin i que, per tant, assoleixin els seus objectius de desenvolupament en aquest món descarbonitzat. És complicadíssim perquè els punts de sortida són molt diferents. A la Índia tenen el consum d'energia per càpita és extremadament inferior que el de la mitjana. Per ells la pregunta és com desenvolupar-se sense aquest ús d'energia. I
no hi ha totes les respostes. Ningú s'ha desenvolupat, no? Sense aquests combustibles fòssils. I aquí el debat que hi ha és el debat de quina és la col·laboració, què és el que col·lectivament, perquè no ho podrà fer no només Índia o només Xina o només Europa, col·lectivament què hem de fer perquè Índia pugui desenvolupar-se sense haver d'utilitzar tot el carbó que té. Avui en dia parlem, no?, d'aquestes desigualtats creixents que veiem, tant sigui entre països com dins dels mateixos països, i és un tema que està totalment vinculat amb aquesta lluita contra el canvi climàtic, perquè si no afrontem el canvi climàtic, les desigualtats també creixen i creixeran d'una manera, no?, desorbitada. Si afrontant el canvi climàtic hi ha dues maneres. Un ho pot fer-ho d'una manera que resulti també encara amb més desigualtats, si no hi ha totes les mesures que calen per acompanyar, o es pot fer d'una manera on, a més, no, d'aturar el canvi climàtic, estem reduint aquestes desigualtats. Però el que està clar és que desenvolupament i canvi climàtic van molt de la mà, i jo crec que això representa també molt, no, des de on venim molts, no?, des de la part científica, però fins i tot des de la part política, de com aprofitem, no?, aquesta lluita contra el canvi climàtic per convertir-ho en un canvi més transformacional que, d'alguna manera, té beneficis socials i econòmics per molts i, sobretot, no?, adreçar aquestes injustícies que portem arrossegant, no?, tant sigui això en un context més local, dins d'un país, o com sigui, no?, aquesta injustícia entre països, no?, que és tan latent. El canvi que hem de fer sabem que implica a tothom. És un canvi el que necessitem, que és molt sistèmic, que no l'hem fet mai en la humanitat. Hi ha hagut canvis molt disruptius, però no hem tingut mai tots aquests canvis a l'escala que necessitem, és a dir, que afectin a tot el planeta i a la velocitat que necessitem, no? Aquesta combinació d'extensió i de velocitat no l'hem vista mai. Per tant, estem intentant fer un canvi que realment és molt complicat i ens portarà molts reptes, i que hi haurà una component molt important d'aprendre mentre anem fent. Però sí que, evidentment, necessitem una brúixola, necessitem un full de ruta que almenys tingui molt en compte des del que hi ha a la ciència ja se sap. Hi ha un nombre enorme de mesures, de tecnologies, tant des de, no?, com desenvolupar incentius econòmics, com quin tipus de tecnologies s'han de desenvolupar, quin tipus de col·laboracions necessitem, quin tipus de consensos hem de crear. En tot això hi ha molta informació, i crec que és necessari com posar-ho en un full de ruta que ensenyi que hi ha una visió, que anem a algun lloc. El problema que tenim és que moltes vegades, no?, xoquem amb aquest discurs de que ens sembla de que podem seguir eternament fent les coses com les fem fins ara, no?, o ignorant els límits que ens estem trobant, o ignorant les coses. Però, des d'una actitud més racional, més científica, veiem que això no serà possible. Per tant, qualsevol cosa, no?, que puguem fer per millorar, doncs serà benvinguda, i és aquesta una mica, jo crec, també la que ens manté l'energia per seguir fent la feina que fem, no?, i intentar divulgar quins són els beneficis d'aquesta acció.